La parella de lleons s'abraonaren sobre el mandril, que desesperat mirava molts metres avall del cingle, aviam si entreveia algun senyal de vida. A sota la sabana milers d'antílops contenien la respiració fins que un d'ells va gosar cridar: «Ha mort el rei! Visca el rei!» Això, Fred, no val res. Atenció, atenció, perquè amb aires de gentleman anglesos i duent una tasseta de te, irrompen a l'estudi Lord Domènech, Sir Arnau Costa i Monsieur Guillem Tenes. Això, Fred, no val res. Un programa diplomàtic fet a Ràdio Roda al 107.6 de la FM. Un programa que troba que el complement circumstancial a veces que fa el nen del sexto sentido és alleujant. Un programa que tuiteja amb la boca oberta. Un programa que troba que guillotina podria ser un nom de nen a la mar de maco. Un programa que seria impensable sense Guillem Remís al control de so. Jo sóc Galdric Plana i vosaltres sou el silenci a les oficines dels creatius de Hollywood. Cuidado, Yankees, us estem avançant per l'esquerra. Aquí a Ràdio Roda comença Això, Fred, no val res. Aquí amb tota la banda tocant i rompem els estudis una setmana més. Què tal, Guillem Tenes? Com ens trobem? Estats amb l'esquena recta còmodament. Oh, fantàstic, m'encanta. Arnau Costa, ets més de canelons o de mongeta tendra? De canelobres, gràcies. Molt bé, Arnau Domènech, com et trobes, tio? Fatal, fatal. Molt bé, com cada setmana, doncs així ja estem tots quatre a punt per començar, 5, si tenim en compte el nostre amic Guillem Remís, aquí al control de so a l'altra banda de la peixera. I res, el nostre programa, que fem això, que triem una paraula i durant una hora estem fent tertúlia, n'estem parlant una mica, tot i que hem de celebrar una cosa, companys. Tenim una bona nova. I es veu que som tope famosos ja. Els telèfons estan sonant tota l'estona des de diverses emissores, des de diverses ràdios que ens volen. No. Bueno, ens volen de veu. De cos, de moment ningú ha dit res, però de veu ens volen. Per exemple, ja, si tot furula bé, ja se'ns està sentint des de Ràdio Santpedor, que no diries mai, Arnau Costa, des d'on és Ràdio Santpedor. Illinois. Exactament, des de Santpedor, al 90.0 de la FM, i sonem cada diumenge a les 5. Et sembla? I a més això no és tot, perquè ens estan sentint des de Ràdio Cap de Creus, que no diries mai, Guillem Tenes, des d'on tenen la seva centraleta, diguéssim. Huehuetan, Soconusco? Sí, exactament, des de Cadaqués, el 88.7 de la FM, cada dissabte a les 7 de la tarda. O sigui que si ens voleu sentir, aquests són els horaris. Però escolta'm una cosa, i és que precisament aquests horaris que dius no em va bé d'escoltar. Bueno, no, doncs. És que, bueno, és un tema. Jo de 8 a 9 em trec la roba, surto a córrer pel carrer i pico timbres. Llavors, no sé, hi ha alguna altra manera que pugui escoltar? No passa res, Arnau Domènech, no et demanarem amb què piques els timbres i et donarem la possibilitat de que puguis escoltar el programa en diferit, recuperant-lo a través del podcast que estem penjant a les xarxes. El Big Data tenim allà flotant el nostre programa i te'l pots escoltar tantes vegades com vulguis. Perfecte. I no es gasta. Val? I podeu recuperar-lo, va molt bé, la nostra pàgina Facebook. Allà hi anem penjant els links de cada programa, diligentment els anem penjant allà i a més anem penjant cosetes que també tenen a veure amb el programa. També estem a Instagram, si voleu també hi som allà, també passen coses nostres allà en aquell canal. I dit això, no sé, tiro el boli sobre la taula, em plego de braços i ja podríem donar per engegat el programa, però això sí, amic Guillem Tenes, ens hauries d'apuntar una mica sobre què parlarem el dia d'avui. Avui parlem de porcs. Porc, mamífer artiodàctil del grup dels suïts, de cos gros, cap i orelles grans, musell llarg i mòbil i potes curtes, que es cria especialment per aprofitar el seu cos en l'alimentació humana. Del grup dels suïts. Sí. Suïts. Suït, amb D, sí. Ah, sí? Suïts. Sí. A mi m'agrada artiodàctil, soc tope d'artiodàctils.
Què és I un de- artiodàctil? Al contrari d'un perisodàctil, Arnau Domènec. Ah, que clar que m'ha quedat. Vol dir que tenen número parell d'unglots, no? Si ho dic bé. Sí, exactament, tenen el peu amb unglots, un peu forcat. Però parell, perquè els perisodàctils el tenen senat. Exactament, les potes del qual acaben amb un número parell de dits que són simètrics com els paquiderms i els remugants. I fins aquí la meva aportació, Ai. me'n vaig cap a casona. Escolta'm, Guillem, musell mòbil? Relativament, no? Home, més que el nostre nas, no? Home, ve rebenten el terra. Però, Va, fent palanca, no? clar, més aviat és rígid, no?, per moure terra. Fins on arriba l'os del musell? Quina part és articulada? Oh, l'os no s'articula, s'articula tota la musculatura. Clar. Per tant, la part mòbil és la musculatura que està despresa de l'os. Ah, és el tendrum. El cartílag. El cartílag. El cartílag. Cartílag seria com en biologia, però quan és a taula és tendrum, no? Exacte. Quan és al plat és tendrum. Sí. M'he quedat amb el tema dels sweets. Sweet. Bueno, aquí anem amb tecnicismes de la biologia. Qui serien els enemics dels sweets? Els noruecs. D'acord. Em penjaré un pòster dels noruecs. Jo crec que els humans són bastant amics dels sweets. Així, Vale. Sí, a Osona especialment. Per on te li trobaves la coseta, a Sweets? Que em sona molt a Gentleman Sweet, no ho sé. Clar, una Perquè... Saps? Sí. Clar, el Sweets. Vull dir, em pensava que Clar. el Sweets, o sigui, havia de ser un gènere, alguna cosa, Bueno. era d'habitació. Bueno, de fet, Més que de por. de fet no qualsevol entra en el grup dels sweets, no qualsevol mamífer, eh? És un club selecte? Sí. Sí, home. Vale. És com dir bòbits. Òbits. Sí, No sé si òbits està. Per- Els Sweets. sí, per ser... Riem molt, però és veritat o no, això, Guillem Ten? Sí, és que, de fet, per ser sweet has de tenir el cap ben desenvolupat i els ullals llargs i forts que sobresurtin de la boca. Doncs clar, no, o sigui, no reparteixen carnets a tòria dret. No, tu ara penses que vas amunt d'allò i pots optar a ser Sweet, però no. Però no és l'únic, no? Per ser sweet? No, jo hi crec... ha... Perquè, per exemple, un vampir encaixa en aquesta definició que has dit. A veure, la definició... Bueno, cap ben desenvolupat i ullals llargs. Depèn del vampir. Els vampirs I- són sweets? I mamífer, també ho és, clar. Bueno, perdona. Jo no he vist mai mamant d'una meta un vampir. Tu has vist mai un vampir? Vampirs petits no n'hi ha. No he vist mai un vampir. Però, per tant, no he vist mai un vampir mamant d'una meta. Lo raro seria que no hagués vist mai un vampir, però els hagués vist mamant d'una meta. Clar, clar. Per tant, saps també... Podríem dir que no és moble de menjador, El que... un vampir, perquè no l'has vist mai posant en un menjador. Ja, he estat amb molts menjadors, Sí, no no? ho sé, Amèlia. Guillem Remisa, al control de so. Avancem. Porc ve del llatí porcus. El significat no ha variat des d'aleshores i la primera documentació fou als segles XI i XII, sí? De porc en català. De porc en català. Al segle XI ja deien porc. En porc, porcassars i d'altres coses, eh? I al segle XI, I ara us compartiré alguns conceptes que s'utilitzaven abans i poder no tant ara, aviam si sabeu què volen dir, que deriven de porc. Bé. Us posem a prova. Què vol dir porquejar? Marranejar. Marranejar. Merdejar, sí. Martejar, està d'acord? Vol dir mastofejar. Doncs no sé què vol dir mastofejar, però no. No pot ser tan taxatiu. Si no saps què vol dir. Diria que no, perquè porquejar és arreglar la carn d'un porc i fer-ne embotits. No és això, Ai, mastofejar. No. Sí? Molt bé. Què Tot era... i que fer-ne embotits, per fer un embotit has de mastofejar la carn. Bueno. Però- Gràcies, Arnau Costa. Me'n deus. Perdona-lo dels mobles. Bum! Estic en deut amb tu. Endavant. Què és un porcater? Un porcater és el tractat de porcs. Molt bé. Guardià, tractant, comerciant, cuidador de porcs. Molt bé.
Sí? Sí. Coneixeu algun? N'he conegut algun, sí. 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 Si un porcater és un comerciant de porcs, què és una porcatera, llavors? Una porcatera poder és una piara, que en diuen en castellà. No, perquè ho vaig buscar l'altre dia, això. Vaig haver de buscar. Más buenos que el pan. Una porcatera deu ser o la comerciant o poder és algun lloc on es guarden els porcs. Per quin ens decantem de les dues? Perquè crec que té trampa la cosa, crec que és l'espai. L'espai on es guarden. Exactament, Galdric, és un corral de porcs. Fua. Les properes setmanes no caldrà que busquem dades, Simplement preguntarem. Avancem una mica i compartim unes dites i frases fetes dels porcs, perquè és un concepte i una cosa tan popular que ens surten dites, i si les voleu comentar, comenteu, i si no, doncs no. Sí? N'hi ha un 4 o 5. La primera. La fruita de l'hort, bona pel porc. Esteu d'acord amb això? No sóc ni hortelà ni cuido porcs, per tant, en aquests termes jo m'abstindré. Home, la fruita de l'hort millor per mi i després pels porcs, no? Sí, estic amb tu. Jo crec que volen dir que la fruita de l'hort no és bona, però la fruita de l'hort és bona, sí que és bona. Si fas hort, si no és bona no cal facis No ho hort. diuen pas que no és bona. Un hort no és de fruita, és de verdura. Sí, Però correcte. si tens allà algun fruiter i surt una fruita que... doncs que... Doncs Bueno, escolta, els tomàquets són fruita, no? Això ja en vam parlar una vegada i ens vam trobar amb el cul de sac És veritat, sí, dels Arnau, angles. No, Sí, ara ho he No recordat. destaparem era aquesta cul de caixa de sac. Vas acabar dient que sí, que era una fruita. No, jo no vaig dir... I tant. Jo a mi també em sonava, però bé, fem un punt i a part. Retiro les meves paraules i continuem. Més frases. Agost arribat, els porcs tancats. Això sí que no sé pas per... Jo tampoc, no sé. Tampoc, perquè avui en dia estan tancats l'agost, el setembre, l'octubre i el novembre, no? Sí, pobre canalla, tio, estem Ai, allà. sí. Molt bé. Anem amb una que és de contingut. Si vols tenir un bon mes, mata el porc. Si vols tenir un bon any, casa't. Si vols tenir una bona vida, fes-te frare. Carai. Bé. Sí a tot. Sí a tot. Em sembla molt bé. Sí, Molt bons consells, i bons tant. consells, no? Dels millors que m'han donat avui. Sí, home, ja ho tuitejarem. I Molt tant, bé. com sí. Val més prometre un porc que donar una sardina? No. Sí, M'agrada molt, la frase, però no. Més val prometre un porc si compleixes la paraula, no, perquè llavors has de donar un porc, en canvi donar una sardina és més bueno, però fàcil. aquí està la gràcia, home, és que llegiu entre línies. Aquí hi ha la gràcia. La sardina la perds sí o sí. Per què? Promet Perquè la que dones. la dones. Ah, però jo Això m'ho és mirava com incondicional. que el rebia. No, No, perquè es promet, és en primera persona la frase. Aviam, torni. Bueno, Sí, sí. Val més prometre un porc, és com un consell que et dono, Ah. que si tu has de fer mai, promet un porc en lloc de donar una Sí, sardina. doncs així sí, estic d'acord. Ostres, que com es pot aplicar a la política tot això, Exacte. Com que esteu molt reflexius, entrem a la fase final de la secció, que és la qüestió per la reflexió. Abans comentàveu d'entrada que una porqueria és brutícia, és una cosa de poc valor. Quan algú se diu que ets un porc, s'associa a ser brut. Esteu d'acord amb que els porcs són bruts? Primer això. Jo no. Jo no. Jo tampoc. A quina característica del porc destacaríeu per sobre de la brutícia o de l'embrutament? I llavors podríem utilitzar aquesta frase d'ets un porc per referir-te a una altra cosa. Quina característica? El bon gust. Quan ens els mengem? El destaco per sobre de la brutícia. El bon gust quan ens els mengem. No el bon gust el seu criteri musical. Vull dir, el bon gust que tenen. De la carn. Han de dir el porc què? Si ara em diuen el porc què, no diria brut, diré molt bo. Porc què? Sí. Molt bé. Dóna'm. Jo diria el fet de menjar molt. Menges com un porc. Sí. Menjar molt. Però menjar com un porc no és menjar molt, Ah, no? No, menys com un porc, fas porqueries, és tirar-ho tot per terra. És veritat. Escampar molt i menjar què poc. passa? És que Bon matís. Bueno, en la meva secció, ho dic perquè en la meva secció he buscat anècdotes de gent porca, que no n'he trobat, però
em sortien anècdotes de gent obesa. Ah, sí? Sí, per això ara he pensat, a l'igual vas per aquí. Molt bé, companys, doncs tindríem 2 noves frases fetes per referir-nos a, després d'un gran guisat, li podríem dir a algú, t'ha quedat bo com un porc. I també podríem referir-nos a algú que és de, com es diu, de bon menjar o de bon De bona fer, vida, no? De bona vida, menges com un porc, Van dir que s'alimenta bé. Bueno, no pretenguis conservar-hi l'amistat, però, si dius això. Bueno, s'ha d'anar transformant el significat de les A paraules. base d'hòsties, sí, ja estic d'acord. Embotint conceptes. Això fred no val res. A Ràdio Roda i a la xarxa. Bueno, som-hi. Continuarem llançant dades sobre porcs, correcte? Normalment, ja sabeu, ho explico perquè ara sonem a tot el territori i ens estem escampant com la pudor. Explica-ho, els del Cap de Creus. Correcte. I a Santpedor. Esteu escoltant o no, des del Cap de Creus i Santpedor? Segur que sí. Aixequeu les mans. Entre dada i dada, això com per deixar constància que envio d'informació, sempre sonava un bolet, no? El soroll d'un bolet. No era un bolet. A veure, gent del Cap de Creus i Santpedor, l'Arnau Domènech no té raó, no era un bolet. Per ell en diu un bolet, però és un so que no remetia zero Sí, al bolet. sí, era un bolet, tothom qui l'escolta és un bolet. D'acord, a partir d'aquí, avui que parlem de porcs, he trobat convenient doncs, canviar el so i avui sonarà això. لحم خنزير Sí? Ho heu entès una mica? A veure, podrem usar, sisplau. لحم خنزير Sí? Això és porc en àrab. Vale. He pensat que era dient perquè els àrabs i el porc, no sé, tenen una relació estrambòtica. Lahaman hanziren. Lahm hanziren. Molt bé, Val? gràcies. Començarem. لحم خنزير Ens remuntem al 1131. El 1131, el rei de França, que es deia Lluís, era Lluís VI. No sé quin mote tenia, ja sabeu que això del rei. Poder era el porc, no ho sé. Lluís VI, El rei podem porc. proposar porcassàs, coses, proposeu. el furunculós. Correcte. Doncs aquest rei Lluís VI de França tenia un fill, val? I el 13 d'octubre de 1131 el seu fill corria per París sobre un cavall amb una colla de genets per allà, lo de sempre, mentre la Faig el gent... soroll de fons, vale? Correcte. Correcte, el seu fill anava així amb cavall, quan de cop i volta se li va creuar un porc pel camí amb París, la mala eh? llet, a París, amb la mala llet que el cavall va caure a terra, el fill també, i va morir. El fill del rei Lluís VI va morir I el d'accident de porc? porc. I el porc no ho sé, no se sap. Però és que es veu que abans a aquestes èpoques, al segle XII, doncs, i abans, era molt normal que la gent passegés els porcs per les ciutats, pels carrers dels pobles. Era normal. I, d'ençà d'aquell dia, el rei Lluís VI va prohibir la lliure circulació de porcs a París. Bueno, a França, a les ciutats de França, arrel d'això, d'aquest fet. Correcte, correcte. I a partir d'aquí, doncs, mira, aquesta pràctica es va anar estenent per tot arreu, no? O sigui, avui en dia... No pots veure porcs per París. No, i per enlloc. No, vull dir, hem de donar gràcies al rei Lluís VI de França perquè quan tu surts al carrer no hi hagi porcs per allà voltant. O sigui, si ara veiem algú molt porc, li podem dir irrespectuós, no tens memòria històrica o què? Correcte. Sí, sí. Molt bé. El que més em sorprèn d'aquesta història és que el rei aquest de França s'estimava el seu fill. Això t'ha sorprès? Sí, bueno... Sí, Però és que... Bueno, vull dir, li va saber greu Ah, li va saber greu que se li morís el que fill. se li morís el Quines coses que tenen aquests. Bueno, a l'edat mitjana... Francesos. S'ha de ser francès per estimar el fill, eh? L'edat mitjana Ja. és raro que hi hagi aquest vincle pare-fill, no? Poder era l'hereu. Clar, l'hereu al tron.
Ja. No havia caigut amb això, és el príncep, collons, esclar, era el príncep. Clar. Un porc va matar el príncep. Segur que no ho expliquen, això, als col·les de França. No ho sé. Alguna cosa més? No. Ja estem. Passarem a la pròxima. لحم خنزير. Val. L'orgasme dels porcs arriba a durar mitja hora. Però jo... Dels porcs o de les porques? Jo he trobat dels porcs. Crec O que les deu ser truges. general. Però la manxada dura molt menys, eh? No sé. Jo per coses de la vida n'he hagut de controlar moltes de manxades de porcs. Quan dura una manxada? Dura poc. No hi ha petting, no hi ha una... Preliminars. No hi ha preliminars. Van a lo que van. Entren, buiden i fora. I jo vol dir que buiden fora, se'n van i continuen amb el seu orgasme cadascú. Continuen flipant mitja hora. La seva bola... Clar, Cadascú flipa la seva bola durant mitja hora. Però tela, mitja hora. Sí. Està molt bé, això, Vull dir, olé per l'evolució que ha fet això. Però, Caldric, vols dir que van tan ràpid amb els testicles tan grossos que fan? Han de tardar a buidar-ho, allò, no? No, jo crec que deuen tardar mig minut, Mig minut? un minut. Des de que- inici des de que de hi ha- penetració fins a final de penetració? Correcte. Mig minut? Un minut, posi. Un minut. No, a vegades no. No, a vegades sí estan més. Posa que com a molt, 5 minuts, però no. És que a vegades foten aquí una d'allò... Bueno, per fer-nos una idea ja Sí. veiem que és curt. Sí. Però, clar, això llavors vol dir que ell se'n va fer les seves coses de porc amb els altres porcs i els altres porcs no saben que Fa la encara seva- està tenint un orgasme. Fa les seves coses de sweets, És no? molt bo, això. Se'n va per allà i... Què et passa? No, res. No ho entendríeu, no? Correcte. Bueno, Molt- en fi, molt bé. És interessant. ja ens agradaria. Gràcies, Arnau Domènech, per la data. No, de res, home. لحم خنزير. La llei dels 5 segons. Sabeu de què va, això? No. Sí, és una llei que diu que cada 5 segons han de passar coses. Es mor un porc. No. No, la llei dels 5 segons diu que quan et cau el menjar a terra, sigui el que sigui, sí. si t'esperes... si el reculls abans de 5 segons, no s'ha embrutat allò que cau a terra. Això és mentida. És una llegenda urbana. M'ho Val? imaginava. Sí, és rotllo que els bacteris no s'esperen 5 segons, aviam si ho Ja, reculls bueno, i o no. a part que depèn d'on et caigui també, perquè si et cau a dins un femer per molt que el treguis abans de 5 segons. Clar. Exacte. Et cauen aquesta cort de porcs que estan orgàsmics, tots allà. Exacte. Per tant, la llei dels 5 segons és mentida. No sigueu porcs, si us plau. Si el fill de Lluís VI aquest va estar menys de 5 segons, no. Si encara es va podia salvar la corona. Ah, d'acord. No, ja, Va. però extrapolaria que encara poder... Bueno, Era molt Bueno, clar. va ser és l'última. molt extrapolar, però ja està bé. Continuem. لحم خنزير. A Osona som unes 150.000 persones. Hola. Aquí en som 5 ja, sense anar més lluny. Però és que en total hi ha 800.000 porcs. I això, he fet els meus càlculs. Això ens donen uns 5,3 porcs per persona. 5,3. Aviat és dit, 5,3? Sí. 5,3. O sigui, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-doret. La població mundial de porcs no supera els 1.000 milions. Ara, perquè us en feu una idea, us donaré una dada que a mi m'ha fet gràcia. Hi ha més persones a la Índia que porcs al món. I a més, deixeu que m'ho imagini, més persones a la Índia que porcs al món. Sí, o sigui, si dius 1.000 milions de porcs, hosti, sembla molt, no? Sí. Però, bueno, n'hi ha menys que hindús. Vale. No són tants, no? Bueno, o hi ha molts hindús. Sí, sí que n'hi ha Això molts. ja partíem d'aquesta base, que n'hi ha molts. Sí, per sort no a tot el món tenen la mateixa densitat que a Osona. M'has dit... No, Osona no. Els 800.000 són Osona? 800.000 800.000. Arrodonim-ho a 1.000.000. I és dir que n'hi ha 1.000 milions, ja sé que és un arrodonir molt d'allò, però és dir que n'hi ha 1.000 milions. Sí. Això vol dir que tenim, ho dic bé, un 0,1%. No, de la... més. Aviam, 1.000 a Osona... Vol dir que tenim una mil·lèsima part. Exacte.
un 0,1% dels 0,1%. porcs mundials. I em sembla una mica el que havia dit, eh? Però 0,1 no sona... Ja no sembla. No sona tant. Però dels porcs del món, a Osona. Ja. Bueno, en fi. Digue'ls els rius d'aquí, pobrets. El que sí que passa a Osona, que no passa a gaires llocs més del món, és que hi ha més porcs que persones. Hi ha pocs llocs al món que passi això. A la Xina... No, a la Xina no passa. És que ho vaig trobar però no ho vaig apuntar. No sé quina ciutat de la Xina passa. A no sé quina ciutat d'Alemanya també passa. A Osona també passa. mira. Però no passen a gaire llocs més del planeta Terra. Clar. És conscient. Bueno, deu haver-hi altres ciutats que tenen... La ràtio deu anar amb altres coses. Llocs Clar. que deu haver-hi més esquirols que persones. Sí, però això és ciutats amb més positiu, no?, que el tema dels porcs. Bueno, sí que és molts esquirols en un lloc. De totes maneres... Perdona, Arnau, volies dir alguna cosa? Sí, no, volia fer un advertiment als habitants de Sant Padó, que no ho has comentat, que la secció en la que estem és una secció on els seus criteris de rigorositat tendeixen a 0. Tendeixen a 0,1, igual que el percentatge de porcs. Exacte, Osona. Bla, bla. que amics de Sant Padó no n'acabeu de fer cas. Sí. Potser no és veritat tot això que Podria diem. passar que hi haguessin coses que no fossin veritat. Podria passar. No és la nostra voluntat d'enganyar-vos. Ara bé, Si passa, passa. Bueno, què? jo poder sí que en algun moment he tingut voluntat d'enganyar. És veritat. M'he posat Ja està. en boca meva. I no passa res, eh? I no passa res. Vol influir. Després d'aquesta acotació, gràcies, Arnau. A tu, per ser com ets. Gràcies, sí. Doncs us en diré una altra. A Catalunya som uns, què direm, uns 7,5 milions de persones. Podríem Som tirar per 7 aquí, i mig llargs. 7 i mig llargs, doncs hi ha censats 6,8 milions de porcs. O sigui, és bastant... estem bastant 50-50. Curiós. Bueno, sí. Bueno, curiós. Bueno. Vull dir, això vol dir que hi ha parts del territori que compensen els porcs que ja tenim aquí a Osona, clar. Exactament. La història és que Barcelona. és una dada que de bones a primeres té, el número és maco, però vull dir que no... Allò, rotllo, quasi un porc per persona, però tu no et menjaràs un porc per persona. No. Llavors hi ha més porc del que necessitem, no? Ja està. Hi ha molts porcs. Hi ha molt porc. Hi ha massa porc. Ja Continuarem amb més dades sobre aquí, casa nostra, Colla i de porcs. porcs. Colla de porcs. A Catalunya se'n maten 19 milions cada any. Nyec. 19 milions de porcs cada any. Un bon holocaust. Un bon holocaust, sí senyor. Lo qual ens dona a 90.000 porcs al dia a Catalunya. Nyec. Només a Catalunya. Jo per això deia que els humans som enemics dels suïts. Perquè és un holocaust dels suïts. Doncs Holocaust de realment sí que suïts. sembla que tinguem alguna molt en contra seu, no? Algo Els deuen suïts tenir. són bons, però els suïts, eh? De gust. Sí. Els petits suïts. Els petits suïts. Els petits Els suïts. petits suïts. Els petits suïts al forn. Molt bé. Continuarem, eh, companys? A mi em sembla bé. Us sembla bé, oi? Sí, fot-li. لحم خنزير Bueno, què? I vale. Ah, vale. Perdó, hi tornaré. لحم خنزير El 1900, perquè és clar, és que això que dèiem, ser un porc vol dir ser brut, no? Ho entenem així, no? Que S'entén així. ho fem servir en que aquest abans sentit. hem dit que no, eh? Abans estem tots d'acord que no, però Sí, tu però bé, tu però endavant. tira amb Continua amb l'argumentari. la teva secció. Ara Tira d'argumentari. Com que abans hem estat tots d'acord que ser un porc era això, no? Que eres brut i tal, doncs ara us explico això. Fins al 1900 estava mal vist banyar-se. És que és ara que som uns meticulosos amb Sí. la higiene. Fins al 1900 dutxar-se, rentar-se, estava mal vist. Per què? Perquè ells deien que dutxar-se molt, rentar-se molt, era, no anava bé pel cos i sobretot pels nens perquè s'estovaven. Ja ho has dit tot. O sigui, clar, i la gent donava credibilitat a això, no? Clar. Clar, de puta mare. O sigui, Primer de tot que no és veritat, però en el cas que fos veritat, ser una mica més tou compensa el fet de que no tinguis la pesta bubònica. A mi em diuen pesta bubònica o... Clar, no ho relacionaven abans, això.
Bueno, o sigui, abans la flonjositat s'havia de lluitar. No es podia ser O sigui, flonja, tou, suau. Hi havia Agradable al tacte. Hi havia una voluntat de tendir a ser closca, no? A ser com durícia tot. Sí. El cànon de bellesa màxim era Mal vist. Era ser durícia. Molt dur. Vull dir, la gent no es dutxaven i, per exemple, els cabells ja no se'ls rentaven i es posaven gomines, sabeu aquelles gomines? Sí. En lloc de rentar-s'ho es feien aquelles menes d'empastes al cap, Tot per no ser flor. Vida en societat. Clar, I perfums, poder per això també la indústria del perfum devia de... Pot ser. De fet, es veu que la gent es reservava el bany un dia a l'any, el dia de Sant Silvestre. Sí, home. És el 31 de desembre. Ho dius de debò, Ho dic això, de no? veritat, ho dic de Hosti, veritat. Sí o que no? bé que sàpigues Sí. això. Saps aquestes coses? Bueno, és l'últim dia de l'any. Sí, Sant Silvestre. Doncs l'últim dia de l'any la gent es veu que reservava la hosti, dutxa. ho juraria, però... No, i què hem Com dit que de la no tenim rigorositat? rigor. Ah, ja està. Doncs no sé per què ho feien. Perdó, Devia ser- és que m'he quedat amb la data. Què feien? No? Es rentaven, es dutxaven. Per començar l'any nets. Suposo que és més a nivell ritual, perquè jo si m'he de banyar només un cop l'any i visc a Pagès el 1830, no triaré a mig desembre. És Trio curiós, un perquè... matí de juliol. Sí, està bé. És curiós perquè a moltes cultures l'aigua purifica i el bany és una cosa com obligada, també. Ja. Però aquí això... Aquí no purifica. La religió i l'església, la gent li deien No, tanca però dintre clar, és les que robes... estem i parlant d'un criteri de duresa, no d'higiene. Saps? Sí, és veritat, que ho dèiem ara. No descontextualitzem. És que ho estava descontextualitzant. Perdó. Domènec, vigila, De fet, els membres de la burgesia, encara al segle XIX, només es banyaven quan estaven malalts o quan contreien matrimoni. Es pensava que diria sífilis, No, quan contreien matrimoni. O sigui, quan es casaven. Que això és un detall, també, per Està part bé. dels que es casen. Clar, nit de noces, has d'anar-hi una mica arreglat. Una mica. No? La dutxa. La dutxa. Has fet la dutxa? Sí. Molt bé. Ah, Bonic, bonic. és bonic, Mm. Última dada. لحم خنزير. Els porcs saben nedar. Veus? Doncs és una imatge de les que m'ha patat més al cap. Sí, saben nedar. Bé, Bé, neden. Però fan crol a Juguen al braça. waterpolo? Però si no poden... Ja tenen lliga de professional de waterpolo? Fan papallona. Però si no articulen. Un porc és com un nino de Playmobil. Té les articulacions molt reduïdes. No pot fer el moviment de braça. No? Deu Clar, fer... no requereix de mínim dues articulacions amb bastant recorregut. Deu anar la braça. d'esquena, anar picant de peus d'esquena. Mouen sí. els peus, es mouen i floten. Ja, jo crec que suren. Suren i tenen resistència i acaben s'acaben movent per... No sé si surt un porc, però... Home, jo crec que tots suren. No, jo he vist porcs nedar i es mouen. O sigui, mouen totes les com un potes. gos. Com un gos. Xep, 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 xep. Vull dir, jo crec que si els porcs suressin hauríem vist vídeos de porcs surant a la deriva. Arnau Domènec, has vist un gos banyant-se, Sí. nedant, Sí. en directe? Sí. Un Sí? porc, Sí. un porc. I què he dit jo? Has dit gos. Has vist mai un gos nedant? Un gos en directe sí, un porc vale, no. Un porc, volia dir. Un perdó. porc en vídeo. En vídeo? Sí. I la meva pregunta és, el tiren o hi va ell? No, he vist un vídeo en el qual el porc... És immediat res, ja està allà el vídeo. Sí, ja està. O sigui, hi ha una gent en un vaixell i veuen que hi ha un porc que neda i el cullen. I el culla. El pesquen. No pesca. He vist Però i què això. en fan, llavors? Ah, no sé. Això ja és cosa seva. És veritat. I fins aquí la meva secció. Ja el tenen penjat. Encara és viu, ben viu. No para de xisclar. Xiscla de pur terror, perquè s'ho veu a venir. Fins al més idiota sap que quan s'està penjat del turmell cap per avall les coses no apunten gaire bé.
Sota seu li han col·locat una galleda que servirà per parar la sang. Té la boca oberta sense fer cap soroll, només en surt una bromera blanca. Un filet de sang raja del nas i li encega un ull. Es mou espasmòdicament, com una cua de sargantana separada del cos. La família estava reunida al voltant. Avui és el dia especial. Fa setmanes que ho han estat preparant tot. Els més joves del grup, espantats, s'ho miraven d'un tros lluny, amb un ull obert i l'altre tancat. El més petit de tots, aquest dematí, ha demanat a la mare: «Mama, per què l'hem de matar?» «Per supervivència, rei. Ja sé que sembla molt salvatge, però no tenen sentiments, no passa res. Serà uns segons i llavors ja està. És el millor que podem fer». Ha arribat el moment. Agafen un ganivet prim i llarg. S'acosten al condemnat que suplica per compassió amb la mirada. No serveix de res. En el seu coll s'hi obre pas el ganivet. Una sang fosca, negrosa, omple en silenci el cubell. 4 espasmes tensos i ara només és un tros patètic de carn penjat. Un moment de silenci. Tot i que la intenció era acabar amb la seva vida, sempre impacta veure un ésser tan gros morir-se de sagnat davant teu. Suposo que el botxí i els espectadors, en certa manera, s'acaben comparant amb la víctima. No són tan diferents al cap i a la fi. Els dos són omnívors, molt intel·ligents, ordenats, gregaris, sedentaris. Si un es posa a fer comparacions, quedaria impressionat. «I què farem amb ell, mama? Ens el menjarem?» «No! Vés a saber quines malalties portava. A més, nosaltres no som com ells, fillet». «Però per què l'hem matat, doncs?» «Perquè si no ho fèiem, ell ens hagués matat a nosaltres, rei. Saps quan cada dia entrava a la cort i ens portava pinso i triadures de verdura i fruita?» «Sí, a mi sempre em donava uns copets a l'esquena». «Fill, ja t'ho he dit. Només ens volia ben grassos per matar-nos i menjar-se'ns. Hem fet el que tocava. Ara el tirarem per algun marge i podrem marxar al bosc. Rei, ja sé que li havies agafat carinyo, però no oblidis que ens tenia tancats. Se'ns hauria menjat. Recorda sempre això, fillet. De l'humà no se n'aprofita res». Porc. Porco rosso. Manga. Albocat. Pernil salat. Parlar salat. Parlar dolç. Talli'm el prim, sisplau. I ben dolç el pernil. Per fer amb truiteta. Cotna. Cony de porc. Porqueria. Porcassassa. Malura. Envergadura. Pinsos Terradelles. Un bon sac. Ben lligat. Rates. Mengen com porcs. Tip. Vòmit. Fang. Garrí enfangat. Porc.
Molt bé, amics. Doncs jo vull posar sobre la taula un fet del qual m'he adonat. De fet, no me n'he Posa-li, adonat posa-li. només jo. Aquí el teniu. I és que hi ha algú en aquesta comarca que té el cor ple d'odi. Hi ha molta gent que té el cor ple d'odi. Per desgràcia, sí. Però hi ha algú en aquesta comarca d'Osona que n'hi té més que la resta. Sí, estem parlant del senyor Terradelles. I és que està matant a més de 30.000 porcs al dia, d'acord? Per tant, és una persona que odia els porcs. O sigui, sí o no? Sí. Si no, els mataria. I tant. Sí, té ràbia. Tu has matat mai algú? No. Tu? Guillem Tenes? Això tampoc. Guillem Remisa, des del control de so. No, tampoc. Arnau Domènech? Jo millor no contesto. Almenys 4 de cada 5 persones, doncs, no han matat a ningú, no tenen prou odi en Terradelles. Sí, i mata, i molt. Jo us volia proposar una cosa. Què passaria si en Terradelles, de cop i volta, es donés un cop al cap i en lloc d'odiar els porcs, els estimés? Què passaria, nois? Oh, molt bona. És una bona premissa, m'agrada molt. Com us deia, havia llegit algun El Petit article Príncep? després del partit. Sí? No em canviïs de tema. Perdó. Encara. Algun article del grup de defensa del Ter que comentava que es mataven uns 30.000 porcs a Osona cada dia, d'acord? Llavors, bueno, potser és veritat que no els deu matar tots en Terradelles, però a veure... Però posem que sí. Posem que sí, exacte, ho tinc aquí apuntat. Posem que sí. Doncs què passaria si en lloc de matar-los hagués d'estimar 30.000 porcs cada dia? Primer de tot, aquest home se li gira feinota. I tant. Home, perquè, clar, matar es pot fer en sèrie, però estimar en sèrie és més complicat. Guillem Remisa, posa'm alguna cosa de fer amor amb animals, per exemple, amb porcs? Chet Baker, vinga. Com us deia? Cua rissada. Sweet. Com privada. us deia, amics, matar es pot fer en sèrie, però estimar no. Estimar necessita d'una cura, d'un temps, d'una dedicació, d'un savoir-faire, sabeu? És així. Estem parlant que el senyor Terradelles hauria d'estimar 21 porcs per minut. I això no és fàcil. Està clar, no és factible. Perquè amb una carícia ja en té prou. Però n'hi ha un que et demana més carinyo. Algun és més materialista i necessita algun detallet. Si és més car, doncs millor, no? Llavors, esclar, ell ho provarà, però no se'n sortirà. No podrà estimar 21 porcs cada minut, tenint en compte que ho hauria de fer les 24 hores al dia. Així, doncs, com dèiem, no se'n sortirà. Ell pot fabricar pizzas per cobrir l'Antàrtida de pizzas en el temps que tu tardes a fer la migdiada, però no pot estimar a més d'un porc cada 10 minuts. Per tant, solució, contractar a gent que el representi en els afers amorosos. Per tant, confeccionar una plantilla de pig lovers capaços d'oferir pessigolles a l'estómac al primer sus-escrofa domèstica que li passi per davant. Evidentment, no tothom és capaç de dur a terme aquesta pràctica tan en sèrio i tan en sèrie. Per tant, a les ETTs no li trobaran mà d'obra, no suficient com per estimar 30.000 porcs cada dia. Haurà de formar ell mateix els seus empleats, haurà de fer, igual que es fan ara cursos de riscos laborals, se substituirien per cursos d'amor a porcs, a animals. Val? Començarà per l'anal de pizzas 3, fora, val? I formació en sèrie d'empleats. Llavors, clar, tots els empleats de Pizzas 3 rebent formació online i presencial alhora, preparant-se per aprovar l'examen i ser uns autèntics i bons sus-escrofa lovers. D'acord? De cop, què passaria? Si eliminem tot Pizzas 3, no podrien abastir tota la demanda de pizzas que els hi fa el Mercadona. Mercadona xapa. Les caixeres i els caixers, amb tota raó, s'emprenyen i comencen a liar la parda i a cremar-ho tot. La Unió Europea s'acolloneix
i demana ajuda als de Corea del Nord, que bombardegen tota la península ibèrica. Amics, fi. Quina història tan creativa de porcs. No crec que la persona que tenim tancada als cassets tingui tanta imaginació. Pobret, allà dintre, què vols que facis? Escolta... No, està bé, està bé. Està bé? En sabeu Bueno, i res? està per pròpia voluntat, no? Bueno, Està bé, Està bé, està bé. Sí, ja porta temps i jo no he sentit cap queixa. Bé, hi ha com un grinyol a les nits, a vegades, però... No hi ha es queixa, ja, però... el Pop ho fa per bici. Es queixa per bici. Ens l'estimem com en Tarradellas els Sí, porcs. tant com sí. I com que segueix produint, doncs no diem res. L'ultraantònim. Bona vesprada a tothom. Bé, avui, com no pot ser d'altra manera, buscarem l'ultraantònim de porcs. El primer punt avui és molt fàcil. Un porc, es miri com es miri, és clarament contrari al concepte de net, de pur, impolut. En segon lloc, un porc és una persona que no se sap comportar en públic. El contrari seria, doncs, l'elegància, l'educació, el savoir-faire, que diuen els francesos, el glamour. En tercer lloc, jo que sóc de Ghana, quan penso un porc, de seguida em venen al cap els peus de porc. Anatòmicament parlant, són uns peus força maldestres, sapastres, poc hàbils. El contrari seria traçut, destre. I valentia que anem al quart punt, avui Déu-n'hi-do. Si triem la primera lletra del mot i la guardem, ens quedem amb la paraula orc, que és una bestiola força coneguda del món del Senyor dels Anells i altres mons imaginaris. La bèstia més antònima a un orc seria un elf o un elfa. I recordant que tenim la P aparcada, si l'afegim, aniríem a parar la paraula P més elfa, pelfa, que com sabeu és un teixit semblant al vellut. Així doncs, busquem alguna cosa relacionada amb els teixits. Per tant, resumint els 4 punts, l'ultraantònim de porcs és net, glamour, destre i relacionada amb teixits. Bé, ja sé que tots ho sabeu, però jo ho haig de dir igualment. L'ultraantònim de porcs és cirurgià plàstic. És net, té glamour, és destre i treballa amb teixits. Ei, sí, arriba el manual de supervivència. Aviam, Jovenalla, anem al tema perquè hi ha un assumpte gruixut sobre la taula, Manual de supervivència. Quin és el perill dels porcs? Aviam, si ja baixen a les ciutats vol dir que no pararan i en 2 o 3 anys ja seran al metro, en 5 a la Barceloneta i en menys de 20 anys estaran nedant fins a la boia. Fent un estudi així a la brava, he calculat que els porcs entraran en aigües internacionals pels voltants del 2045 i aniran avançant. A partir d'aquí conqueriran els 19 continents i els 7 mars i trobarem assentaments senglanescs des de Malàisia fins als pols. En aquest punt estarà clar. Els senglars hauran guanyat el control del planeta. Esteu d'acord amb mi? I tant. Sí. No? Sí, creixement exponencial. És irremediable. Ja està, això ja no Ja es veu que no sí. té pas aturador. Baixis, no? Per tant, davant del perill de viure sota l'hegemonia de la porcamenta, el Manual de Supervivència proposa que acceptem que l'edat dels homes ha acabat. Això és un comunicat pel poble porc. Benvolguts porcs. Som els humans amics. Ens diem Costa, Tenes, Domènec i Plana. No ens diem Tarradellas. No tenim amics que es diguin Tarradellas. Tarradellas, buh!
des del programa Això fred no val res, fem programes sobre el que ens importa, cremalleres, rebedors, ous, i vam veure claríssimament que calia parlar sobre el més gran dels éssers vius, el porc. Tingueu en compte, quan decidiu conquerir i subjugar la humanitat, segur que necessitareu humans de confiança. Aquí estem. Sabem que quan tingueu el control del món necessitareu algú amb polze oposable per, no sé, obrir musclos o baixar les persianes, eh? Humilment ens posem a la vostra porca disposició. Oh, menjadors de glans. Oh, contenidors d'orgànic. Oh, cilindros càrnics. Vostra senglana presència pot tenir-nos confiança plena. Nosaltres mai ens hem menjat cap dels vostres parents. Cap botifarra a la brasa, cap llesca de pernil ibèric amb el greix tan melós que es desfà només al tocar-te la llengua. Cap galta de porc al forn amb gírgoles per esmorzar. Res! Màxima servitud al porc. Super en contra de l'embotiment del nostre germà. I perquè el poble senglar vegi que anem de bona fe, hem decidit construir un escenari ideal per ell. En aquests moments hem obert totes les aixetes dels lavabos de Ràdio Roda per convertir tot el que vindria a ser Roda de Ter en un immens vessal de llot perquè ens hi puguem revolcar tots plegats. Esperem les vostres ordres per fer el mateix a la capital catalana. Així, quan, porcs, desitgeu d'entrar per la diagonal amb el cap ben alt, podreu fer-ho també amb els peus dins del fang. Ja està, us he salvat la vida. Gràcies, Moltes tio. gràcies. Què us sembla? Bé, jo t'ho agraeixo. És millor curar-se en salut. Sí, no se sap mai. Quan arribarà el dia, perquè el dia arribarà. Que Sí, 2040 hi ha alguna cosa. 2045. Ho xafaran tot i d'allò, i diran els de xafrats no val res. No sé com xerraran i ens tindran un lloc reservat. Ja hi ha el document sonor, ja tenim el discurs fet. Exacte. Home, igual estaria bé que això ho gravessis en una pedra o alguna per si el podcast se n'anés a la merda alguna hora. Però gravar-ho en una pedra? Sí. Amb àudio? Sí. No, en àudio no, perdó. Amb toca lletres. discos? Sí, ja es pot fer, ja, això. Tu vas dir com una pedra rosseta, no? Sí, exacte. O això, o un tocadiscos també, però no en català. O en català porquià, en tot cas. Vale. Bueno, tindré en compte, no sé amb qui hauria de parlar. Bueno, ho dic perquè jo no veig un porc clicant amb un ratolí. No té aquest... Però nosaltres sí, i els hi podem posar. Som els humans amics. Quan vingui, els hi posem. Bueno, quan estiguis a la presó de porcs, ja en parlarem si et deixen posar un podcast o... Curem-nos amb salut, amics. Molt bé. Abans de tancar ja amb el programa d'avui dedicat als porcs, jo havia pensat, ja que considerem la possibilitat bastant viable de que ens acabin agafant el control del planeta, el tema dels porcassassos, teniu alguna cosa que els hi demanaríeu a l'imperi porc com a favor? Rotllo, hi ha alguna cosa que no voleu que canviïn de la societat o que voleu que canviïn? Que canviïn el teletext. Vale. Que cap a millor, bueno, ja toca, no? Però jo crec que té la gràcia que... No pot anar pitjor. Ostres. Jo els hi demanaria que no s'ho mengessin tot. Els hi faria com una mica de dieta, explicant-los què és més equilibrat i què és menys, i d'aquesta manera, subtilment, no es podrien extendre tant, no? Perquè creixen de les nostres restes, també. Si ho arrepleguen tot, els diem, no, això no és bo, això no és bo. Sí, bueno, seran dels nostres restos, perquè se'ns fotran a tots, no? I arribarà un punt. Jo crec que estarem en un encreuament que haurem de disminuir nosaltres per fer-los disminuir amb ells. After feedback negatiu i aquestes coses. Això. Com a estratègia. Com a estratègia. Ens sacrifiquem nosaltres per fer mal a l'altre. No sé, estava rumiant i no se m'acut realment. Creieu, ara sí m'ha vingut, és gratis, m'ha vingut ara. Creieu que si sobrevivim així en plan pàries, no? El món està controlat per porcs i nosaltres vivim com en coves o a les clavegueres, sortim poc i ens tenen com així mig esclavitats. Creieu que tanmateix aniríem allà, ja no dic a matar algun porc, però anar a desenterrar-ne algun que hagin enterrat de mort per poder-nos-el menjar? Ens continuarà molant el gust de la carn de porc. Hòstia, però... Renunciarem pel simple fet de que manaran ells.
No, sí, però vull dir, serà un porc mort de malaltia o de vell o... De vell o de vell. O de vell. Home, Home, segur que hi haurà sectes, no? Allò, rebels contra el poder, menjant carn de porc. Oh, com a Com a resistència. Es gravaran, no?, vídeos de penya, Això. la resistència. La resistència. Allò mossegant un fuet i tothom, oh, que salvatge. Tothom, vull dir, tots els porcs dient, oh, que salvatges. Exacte. Molt bé. Fins aquí el manual de supervivència. Espera, deixa'm-ho dir bé. Fins aquí el manual de supervivència. Que, com sempre, dona consells necessaris per continuar existint malgrat tots els malgrats i totes les invasions porqueroles. Porc. Suït de musell mòbil que sap nedar i mata prínceps. Al contrari de l'humà, se n'aprofita tot. Tarradellas els hi fa l'amor. Ultraantònim. Cirurgià plàstic.